Ei, companys, ja tornem a ser aquí. Us heu fixat amb el detall? Pentinat i vestit de la mateixa manera que la setmana passada. No se m'ha mogut ni un pèl. Això és xolaria, xolaria. Avui n'explicarem un de metges, d'aquests petits, que fan gràcia. Aquell que tenia problema de doble personalitat i se'n va al metge i diu: doctor, tinc un problema de doble personalitat. Diu: segui, que parlarem tots quatre. Ara l'ha entès. I que se'n va al metge i diu: doctor, ara el pillen. Diu: doctor, ningú em fa cas. El següent, sisplau. I ja per acabar, per deixar-ho aquí, diu: doctor, més? No, aquest ja és més llarg. Diu: doctor, em fa molt mal la cama esquerra. El doctor, que se'l mira, li diu: això em sembla que serà problema de l'edat. Diu: no crec, doctor, perquè la dreta té la mateixa edat i no em fa gens de mal. Com volguem dir que l'esquerra no era més vella, era igual, no era problema de l'edat. Sí, no? Boníssim, boníssim. Que sí?